Segona campanya d'immunització contra la bronquiolitis en nadons. El Departament de Salut l'ha iniciat aquest dilluns a tot Catalunya, just abans que la corba de l'epidèmia pugi. El virus respiratori sincicial és una de les principals causes d'hospitalització en infants menors de 5 anys. El festival vegà més gran d'Europa ha tornat a ser un èxit tant de participació com d'organització. Aquesta cinquena edició ha plegat milers de persones atretes pel veganisme, un posicionament ètic que abraça molts aspectes de la vida. El Terrassa ha sumat la primera derrota de la temporada al caure a casa per la mínima davant l'Europa. L'exterracista Jordi Cano ha estat l'autor de l'únic gol. El Sant Cristóbal, en canvi, ha empatat a 0 contra el Peralada en el seu debut a Can Anglada. Bon vespre. El Departament de Salut ha iniciat aquest dilluns la segona campanya d'immunització contra la bronquiolitis en nadons. Ho fa abans que comencin a incrementar-se els casos a la tardor. La mesura va permetre reduir un 66% les hospitalitzacions l'any passat a tota la regió metropolitana nord. Aquest és en Guillem, té 20 dies i acaba de rebre una punxada per immunitzar-se contra el virus respiratori sincicial, el que provoca la bronquiolitis. Forma part del centenar de nadons nascuts entre abril i setembre, que són pacients del CAP Terrassa Sud i que rebran aquest anticòs monoclonal. Els nadons nascuts entre octubre i març també seran tractats als hospitals abans de rebre l'alta. El Departament de Salut inicia aquest dilluns aquesta segona campanya a tot Catalunya, just abans que la corba de l'epidèmia pugi. Això serà entre octubre i març. Avui farem un enviament de SMS per la població objectius, que són dels nens nascuts de l'1 d'abril fins al 30 de setembre. Rebran les famílies un SMS amb tots els criteris inclosos amb la vacunació. És un anticòs monoclonal i és una dosi única abans dels 6 mesos, a excepció dels prematurs o infants del risc, poden rebre dues excepcionalment. És un virus altament contagiós i provoca moltes visites als centres d'atenció primària i a urgències i és una de les principals causes d'hospitalització en infants menors de 5 anys. L'any passat, amb la primera campanya, es van reduir els ingressos a tota la regió metropolitana nord un 65,8%. Això vol dir que 3 de cada 4 nadons immunitzats no van desenvolupar la malaltia. Salut ha adquirit 15.320 dosis per a tota la regió sanitària. La cobertura l'any passat va ser del 90%. Al CAP Sud, tots els nadons es van immunitzar. Prop de 50.000 persones han gaudit aquest cap de setmana d'una nova edició del Vegan Fest al Parc de Vallparadís. La cita ha tret defensors, però sobretot curiosos, d'un moviment cada dia amb més adeptes i que lluita per un món lliure de crueltat animal. La cinquena edició del Vegan Fest, que acull el Parc de Vallparadís a Terrassa, ha tornat a aplegar milers de persones atretes per la gastronomia vegana i per un estil de vida més ampli que ja abraça molts aspectes del dia a dia de les persones. Una cita amb el respecte animal que marca com a objectiu potencial el públic no vegà. El públic objectiu al final és el mundo, que el mundo no vegano. O sea, es proyectar, este festival está proyectado para eso, para la gente que no es vegana. Porque si fuera para veganos sería exclusividad de veganos, sería un club. I nosaltres, antes de ser veganos, no lo fuimos. El bon temps ha acompanyat a un públic que s'ha dirigit fins a aquest cèntric parc urbà per descobrir les novetats que poden trobar-se en el veganisme. Doncs som vegans des de fa poc i no 100%, perquè quan sortim fora ens costa molt i acabem fent de vegades alguna cosa vegetariana. Sí. I el festival, increïble, molt guai. Està creixent molt, per això. Fa 3 anys que venim i aquest any és molt, molt gran. Sí. Pues para conocer pues, nuevas opciones de comida o de calzado, cosas así que no vemos normalmente, pues sí, claro. Y me encanta comer y descubrir nuevos estilos y nuevas maneras de disfrutar de la comida y contra más cosas pueda probar, mejor. Y teniendo una amiga vegana es el mejor,
la mejor manera de hacerlo. Mira, acabo d'arribar i fa molt poquet, però ja he parat aquí el Delicious, que sempre paro, que és la nostra pastisseria vegana d'aquí de Terrassa, perquè han fet tot el tema dels croissants vegans i així, encara no els havia tastat, i ara acabo de tastar un adobat fet amb soja que ve de Galícia, són uns nois de Galícia, que també m'ha semblat molt, molt bo. La programació del Vegan Fest és molt completa i destaquen les activitats relacionades amb la cuina i les conferències diverses. Els show cookings capten també l'atenció amb protagonistes com Zineb Hatab, reconeguda chef vegana que regenta el restaurant Clé a Zuric. Una altra presència molt esperada en el festival ha estat la de Darko Peric, conegut actor de La Casa de Papel que protagonitza el projecte de recaptació econòmica anomenat Porqueria, una producció audiovisual que pretén denunciar el model insostenible que asseguren representa l'actual indústria càrnica. Peric, a més d'actor, és veterinari de formació i una persona molt sensibilitzada amb el medi ambient i la protecció animal. Amb el seu compromís amb la causa, ha ofert un col·loqui al públic del festival acompanyat de Dana Bertone i Nicolás Pols. Durant tot el cap de setmana es calcula que 50.000 persones han gaudit amb espectacles de cuina, parades, tallers, xerrades i amb activitats diverses l'ampli programa del Vegan Fest. Els propers dies, probablement a principis d'octubre, entrarà en funcionament el nou semàfor al pont de l'Avinguda Jacquard. La infraestructura ja està muntada i només falta instal·lar-hi el cablejat i programar-lo. Aquest semàfor serà l'encarregat de regular la mobilitat en aquest punt a tocar de l'Hospital Mutu a Terrassa i un lloc de pas amb molta afluència de vianants i cotxes a les hores punta. Aquest no és l'únic semàfor que entrarà en funcionament en els pròxims dies. També se n'afegirà un a l'Avinguda Josep Tarradellas i a l'alçada del carrer Balmes i un altre a l'Avinguda del Vallès amb la passarel·la de Sant Llorenç. Un home va morir violentament la matinada de dissabte després de ser apunyalat en ple carrer al barri d'Ègara. Els Mossos d'Esquadra investiguen l'incident que s'hauria produït arran d'una baralla entre dos homes per un suposat intent de robatori. L'agressor ha estat detingut i ara s'està a l'espera de la decisió del jutge que el podria enviar a presó per un delicte d'homicidi o d'assassinat. I comencem els esports parlant d'una jove promesa de l'atletisme terrassenc, molt jove, ara el coneixerem. I en futbol coneixerem també la lesió del terrassenc Dani Olmo, però més concretament ens farem ressò del que ha passat aquest cap de setmana amb el Terrassa i amb el Sant Cristóbal. Dos resultats desiguals, però cap amb victòria, Joan. Sí, bona nit, Carme. Cap amb victòria. I això posa una miqueta d'irregularitat al bon inici dels dos equips. Sobretot amb el Terrassa, que hi confiava en sumar aquesta primera victòria a casa i més davant d'un rival, l'Europa, que no havia arrencat bé la Lliga. Però els de Xus Trujillo no van estar encertats de cara a porta i un exterracista, Jordi Cano, va aconseguir l'únic gol del partit. Víctor Morales no ha pogut celebrar el seu centenari com a terracista amb una victòria a l'Estadi Olímpic. El Terrassa ha sumat la primera derrota després de caure 0-1 amb l'Europa. Precisament, un exterracista, Jordi Cano, ha estat l'autor de l'únic gol. Els de Xus Trujillo han sotmès els escapulats durant la primera meitat, però amb poca efectivitat en atac. Víctor Morales, amb un xut ajustat al pal, i Robert Simón, amb una rematada que ha tret la defensa, han gaudit de les primeres ocasions. La més clara l'ha tingut Gallastegui amb un cop de cap que ha salvat miraculosament Juan Flere. En el córner posterior, Jofre ha posat a prova de nou el porter de l'Europa. Les opcions visitants han arribat al contracop mitjançant Pimentel i Àlex Pla. En el minut 25 s'ha produït la jugada polèmica del partit, quan Flere ha fet caure Robert Simón fora de l'àrea. L'àrbitre només ha tret targeta groga davant les protestes de la banqueta terrassista que en demanava la vermella. Jo crec que és vermella. Jo arribo abans que ell, em faig el control, jo crec que arribava, però bueno, l'àrbitre ha decidit que sigui groga i ja està, acceptar-lo. En la falta posterior, Víctor Morales ha llançat per sobre del travesser. Pimentel ha provocat la primera intervenció de Marcos Pérez. El segon temps ha començat amb un contraatac al qual Jordi Cano no ha arribat. La resposta del Terrassa ha estat immediata. Aitami ha xutat massa centrat i Robert Simón ha rematat després el pal en una assistència de Van den Herik. Quan millor estaven jugant els locals, Cano ha guanyat l'esquena a la defensa del Terrassa per fer el 0-1 en el minut 62. Un gol amb dedicatòria. El meu respecte per l'afició és total, perquè bueno, els estimo molt,
perquè m'han tractat molt bé, però bueno, les últimes setmanes aquí vaig patir una mica, no?, perquè crec que no se'm va tractar massa bé, i bueno, és així el futbol, i ja et dic que primer s'ha d'estimar un i després els altres. El Terrassa s'ha descentrat i Pimentel ha estat a punt de fer el segon. Buena caça, Borja López de cap i Cirebel, en una jugada embolicada dins de l'àrea, han pogut esgarrapar un punt. Un 6 puntos que se escapan de aquí, si queremos estar donde queremos estar, no se pueden escapar los puntos de aquí, y menos de esta manera. Decepcionados porque después del gol dejamos de ser lo que habíamos hecho y se dedicó cada uno a hacer la guerra por su cuenta. Creo que perdimos el norte, creo que perdimos el hilo. El Terrassa, que cau a la setena plaça, visitarà diumenge la Penya Deportiva. Tampoc va assolir la victòria el Sant Cristòfol, que va empatar a 0 contra el Peralada en el primer partit a casa. Tot i així, el punt es dona per bo, ja que els parroquials van jugar bona part de la segona meitat amb un o menys per l'expulsió d'Herbias. El Sant Cristòfol no ha pogut sumar la segona victòria consecutiva i s'ha hagut de conformar amb un empat a 0 contra el Peralada en el debut a Can Anglada. Els de Cristian García han merescut més, però l'expulsió d'Herbias a l'inici del segon temps ha marcat el desenllaç del partit. Poques ocasions en els primers 45 minuts. Per part dels visitants, una acció invalidada que ha acabat en gol per falta prèvia de Teixidor i un contracop de Mario Cantí que ha xutat massa desviat. El tècnic del Sant Cristòfol no ho ha vist clar i ha fet un triple canvi al descans, donant entrada a Ricky, Olmo i Ethan. Precisament el migcampista Garenc ha tingut una gran ocasió amb una rematada al pal en el minut 53. Ho han seguit provant els parroquials a pilota aturada, però quan millor estaven jugant s'han quedat amb 10. L'àrbitre ha expulsat amb vermella directa a Herbias en el minut 59 per una dura entrada a Ivan. A partir de llavors, el Sant Cristòfol ha tancat files en defensa. Les aturades del porter Carles i la falta de punteria dels davanters del Peralada han deixat el marcador inicial. Tot i així, els locals han pogut marcar en el tram final. Los tres cambios al descanso mejoramos, entramos muy bien al partido, hasta el minuto 20 creo que tuvimos la de dos ocasiones de Olmo y el equipo da la sensación de que había recuperado el pulso del partido y a partir de la expulsión pues, es otro tipo de partido. Sabíamos que se nos iba a hacer largo por el periodo de temporada que está, que es la jornada 2, gente cansada, pero bueno, hemos aguantado, hemos defendido bien el área. Técnica general siempre me gusta ganar, pero un punto y positivo. 4 punts per al Sant Cristòfol en les dues primeres jornades. Diumenge tocarà visitar un dels 4 equips invictes, l'Atlètic Lleida. També va arrencar la Lliga d'Hoquei Herba i ho va fer amb molts empats entre els equips de casa, tant en la categoria masculina com en la femenina. Dos exemples van ser el derbi femení entre Gara i Terrassa i el repartiment també de punts entre l'equip masculí Ratllat i el Barça. Repartiment de punts entre Club Egara i Club Deportiu Terrassa en el derbi femení que obria la Lliga. Tots dos equips han empatat a 2, mateix resultat aconseguit per l'Atlètica Canàries davant el Taburiente. Ha començat marcant les ratllades amb un estroc transformat per Marta Grau en el minut 22. Les vermelles, entrenades aquesta temporada per Estefi Piris, han generat perill des del penal. Tot i així, s'ha arribat amb 1-0 al descans. A la represa, Clara Icart, en el seu retorn a les Pedritges, ha fallat un estroc que podia haver significat l'empat. I tot seguit, Legara ha fet el segon, aprofitant Paula Aurell un regal de la defensa visitant. Ha estat llavors quan el Club Deportiu Terrassa ha reaccionat. Clara Icart, amb 2 penals convertits, ha rescatat un punt per al seu equip. Penso que en general el partit és bo, el que passa que no l'hem competit bé en el tram final. Al final, em sembla que el Terrassa té 4 arribades, genera 3 penals i l'estroc i poc més, i nosaltres en línies generals estem bé durant el partit, però en l'últim quart no ho juguem bé. El estroc és un moment clave perquè al final tienes la opció de volver a ponerte ahí en partido y no lo metemos, pero bueno, el equipo siguió intentándolo, siguió luchando, siguió buscando lo que teníamos poco pensado, nuestro plan, seguimos en el plan y poco a poco fueron llegando las ocasiones y con estos 2 penaltis pues al final conseguimos empatar el partido. A la divisió d'honor masculina, victòries d'Atlètic per 2-1 contra el Tenis i del Club Deportiu Terrassa per 1-5 en la seva visita a Holaceta. Legara no ha pogut fer el ple al no passar de l'empat a 2 amb el Futbol Club Barcelona. Els d'Andrew Wilson s'han hagut de sobreposar a 2 gols dels blaugranes en el segon quart. Nil Trujillo, segons abans del descans, i Bruno Ávila, també de penal, han pogut rescatar finalment un punt. Gol, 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 gol del Club Egara!
Terrassa compta amb una altra estrella de l'atletisme. A més de l'olímpica Cristina Montesinos, en poc temps s'ha colat en l'elit mundial Àlex Pintado. Fa uns dies es va penjar la medalla de bronze en els 1.500 metres del Mundial Sub-20 del Perú. A només 17 anys el comparen amb el mític Fermín Cacho. Hem quedat amb ell per conèixer-lo una miqueta més. Àlex Pintado s'ha confirmat com una de les més grans promeses de l'atletisme espanyol. Ho va certificar fa dues setmanes amb la medalla de bronze aconseguida al Mundial Sub-20 disputat a Lima, al Perú. Una fita que no aconseguia un atleta espanyol des de Fermín Cacho el 1988. L'atleta terrassenc no arribava a la prova com un dels favorits, però sí que ho feia en un gran estat de forma. Ell mateix s'ha sorprès de quedar tan a prop dels dos primers, l'etíop Fayissa i l'australià Myers, dues figures fins ara gairebé intocables. Pintado va creuar la meta amb un temps de 3 minuts, 41 segons i 3 centèsimes, a menys d'un segon de l'or. Sí, eren pràcticament intocables. L'únic canvi de posició que podia haver era entre ells. Jo ni em plantejava quedar primer o segon, jo anava pel tercer lloc i tampoc m'esperava acabar tan a prop d'ells. Pintador jugava a futbol, però durant la pandèmia el va canviar per l'atletisme. La família hi va tenir bastant a veure. I res, com la meva família, el meu germà, el Gerard, feia atletisme, feia velocitat ell. Els meus pares havien fet atletisme, els dos, i havien sigut bastant bons. I jo, que havia fet algun cross així aquí a escolar i tot, i m'havia anat molt bé, em vaig decidir per fer atletisme. El jove atleta terrassenc va començar a entrenar a l'UAT i ara s'entrena a les ordres de Domingo López, a Santa Coloma de Gramenet. Tot i la meteòrica progressió, Pintado no vol sentir a parlar de Jocs Olímpics i prefereix tocar de peus a terra. Home, veient el progrés, doncs, sí, pot ser una fita, però tampoc és una cosa que està lluny. Estaria molt bé. En 4 anys, al final, poden passar moltes coses, per lo bo i per lo dolent, i no sé, tampoc és algú que miri ara, igual d'aquí 2 anys ho miraré més, però de moment el pròxim objectiu, l'europeu de l'any que ve, bueno, fer una bona temporada l'any que ve i ja està. Doncs Pintado, camí de fer-se un nom entre els grans, no és el cas de Dani Olmo, ja consagrat, tot i que l'agarenc s'estarà entre 4 i 5 setmanes de baixa per una lesió a la cama dreta durant el partit d'ahir a Montilivi, tot i que una de les bones notícies del cap de setmana, Carme, és la nostra següent protagonista. Estem parlant de Berta Ballán, la pilota d'Escorpa, la terrassenca, ha estat subcampiona del Mundial de Trial GP femení, és un nou subcampionat, però la bona notícia és que la seva bèstia negra, la Emma Bristow, l'anglesa, ho deixa a l'esport d'elit, a veure si això li significa que pugui optar al títol la Berta Ballán. Doncs el repte més a prop per ella i per als seus seguidors, doncs poder continuar més de prop la seva carrera. Ho seguirem a partir del 2025. Gràcies, Joan. Vinga, adéu. I obrim el bloc cultural parlant de castells, perquè els castellers de Terrassa han celebrat la Diada Emili Miró. Els blau-turquès han portat a plaça un 7 de 7, un 2 de 7 i un 4 de 7 en Pilar, tot plegat en un cap de setmana ple d'activitats adreçades a la ciutadania. Els castellers de Terrassa han celebrat una de les jornades més importants i característiques, la que celebren en honor de l'avi Emili Miró, un dels fundadors de l'entitat i un reconegut membre del món casteller. Els han acompanyat a la diada d'avui els castellers de Sants i els castellers de Badalona. Malgrat que els blau-turquesa han intentat repetir l'actuació de la Festa Major, han acabat reculant una mica, oferint altres construccions. Així, finalment, els locals han aixecat un 7 de 7, han fet un intent desmuntat de 4 de 8, que s'ha acabat materialitzant en un 2 de 7. I la tercera ronda s'ha alçat amb un 4 de 7 en Pilar. Bueno, ha passat que veníem una mica amb la feina justa, després d'acabar el primer tram, que el 4 més o menys ja el podien tenir dominat, hem continuat fent feina, hem continuat canviant peces per poder avançar, i bueno, ens ha pillat una mica el toro a nivell de tempos, no hem arribat amb els deures que volíem, vam haver de fer algun pas enrere i al final arribàvem avui amb els deures justíssims. Si la plaça i tot ens hagués anat de cara, l'haguéssim fet, perquè realment és un castell que tècnicament l'hem de poder tenir controlat.
Pel que fa als castellers de Badalona, han aixecat un 5 de 6, un 3 de 7 a la segona ronda i, finalment, un 2 de 6. Els castellers de Sants han iniciat l'actuació amb un 2 de 8 en folre, han continuat amb un 4 de 8 i han acabat amb un 3 de 7. Amb la Diada Castellera, els de Terrassa han tancat un cap de setmana ple d'activitats adreçades a tota la família, especialment pensades pels més menuts perquè descobreixin i s'endinsin en el món casteller. I una altra de les dates fixades al calendari terrassenc és el del Festival de Circ, que acaba de celebrar la 15a edició de la mà de l'associació Tub d'Assaig. Han estat 4 dies d'acrobàcies i fortes emocions a diversos espais de la ciutat. Després de 4 dies plens de màgia, acrobàcies i emoció, ha acabat la 15a edició del Festival de Circ de Terrassa. Un any més, l'associació Tub d'Assaig ha ofert una dotzena d'activitats al Mercat de la Independència, a la plaça de l'Assemblea de Catalunya i al carrer Infant Martí. El plat fort ha estat la gran gala del festival, celebrada a la plaça de l'Assemblea de Catalunya dissabte. Aquest espectacle ha posat a prova les lleis de la natura i les habilitats dels artistes. La gala ha ofert una combinació de disciplines com la corda fluixa, equilibris i corda volant, tot acompanyat de la música en directe de la mà de circonautes. Un dels altres moments destacats ha estat l'espectacle Dolce Salato de Circo Carpe Diem a l'escenari Infant Martí. En aquest espectacle, una parella d'artistes, Tuli i Broni, han captivat el públic amb la seva combinació d'innocència i energia. Per la seva banda, el col·lectiu Frenètic ha presentat l'espectacle Safe de Temazo a la plaça de l'Assemblea de Catalunya. La companyia ha explorat la relació entre la música i les emocions amb una proposta on el públic ha participat activament en el rodatge d'un vídeo promocional, tot plegat en una experiència a 10 metres d'alçada. El festival ha consolidat Terrassa com una de les capitals del circ contemporani. I la cultura compta amb un nou espai on creix a Terrassa. És a la sala, al passeig Lluís Monconill, un espai de trobada i d'impuls d'iniciatives artístiques. Darrere del projecte hi ha la companyia Produccions a Tres Quarts. Terrassa té un nou espai de representació i de creació artística. És la sala, que ha estat impulsada i serà gestionada per la nova productora i companyia teatral Produccions a Tres Quarts. Es tracta d'un projecte multidisciplinari, cultural i social que pretén fomentar la creativitat i l'expressió artística, a la vegada que busca ser un espai de trobada per a artistes locals i altres iniciatives culturals. És un espai de representació on diferents companyies, artistes, creadors, creadores podran venir, fer servir les instal·lacions, fer residència aquí a la sala i donar forma als projectes que vulguin tirar endavant, fer la preproducció de les seves propostes artístiques aquí a l'espai de la sala. A la vegada que esdevé una oportunitat per a joves artistes i petites companyies, a la sala es podran veure espectacles de teatre de petit format, teatre musical, espectacles familiars, exposicions, tallers i fins i tot concerts de música en viu. Aquesta part de representació artística és aquesta part oberta al públic, que volem que sigui oberta a la ciutat, on oferirem una programació, esperem, i la intenció és dinàmica, oberta, molt multidisciplinar, on la gent que li agradi la música en viu, que li agradi el teatre, teatre de petit format, musical, com deien també espectacles per famílies infantils, una programació molt diversa perquè tot el públic pugui venir a passar les tardes del cap de setmana. La sala es converteix en un punt de trobada imprescindible entre artistes i espectadors. L'artista independent Lluís Roca i Rodó mostra aquests dies al Centre Excursionista la seva col·lecció de mandales. Fa més de 30 anys que es dedica a la pintura geomètrica. El 1992, de fet, va visitar un monestir tibetà d'Escòcia on va poder impregnar-se de l'art oriental que tant l'ha inspirat en la seva creació pictòrica. Darrerament està treballant a les 5 figures dels sòlids platònics, creant una sèrie de mandales relacionats amb ells. L'exposició es pot visitar fins al 30 de setembre. Amb ell acabem avui. Que tingui molt bona nit.